Foodback és el centre d'aprofitament alimentari de Mercabarna. Es tracta d'un projecte de bioeconomia circular que neix per donar una segona vida a les fruites i hortalisses fora del circuit de comercialització. El Foodback és un asfalt triatge de fruites i hortalisses i en funció del cribatge es distribueixen a entitats socials o bé es transformen per aprofitar-les al màxim. Gràcies a la implicació de les empreses del recinte, que són qui aporta el producte, reduïm entre tots el malbaratament alimentari. El Foodback genera un impacte social en benefici de persones en situació de vulnerabilitat i en la inserció sociolaboral.